Carla fa una setmana que ha tornat a escola. A banda dels nervis pels primers dies de classe, la família té altres preocupacions. Heu notat canvis des que va al col·legi? Doncs pues, sí, hem hagut de baixar molta insulina. Al començar el col·legi sí. heu hagut de baixar molta insulina. I els, els primers dies, pues, en, en alerta, per si tenia un baixó, de fet, a tindre Carla fa un any que va debutar amb la diabetis. Era una xiqueta molt bebedora. Entonces, cada vegada que se constipava, cada vegada que tal, i anàvem al pediatra, li diem, mira, és es que aquesta xiqueta no és normal, beu molt, tal, i el pediatra, no, això és es un bon hàbit, tal, i no mos feia cas. Total, que ixe mateix estiu, que ja se va ficar més maleta a la xiqueta, ja tenia oh, moltes ojeres, ja no dormia de nit, sempre no. bevent, pisant, bevent, pisant... A pisant a tira, I vam decidir vindre urgències, no van a urgències, vam dir, no és normal. Total, tira, total, que només vam entrar, en triatge, mos va dir, el dit de la xiqueta. Li va fer la prova i va dir, esta xiqueta està a 400 i pico, té sucre. Diu, vos quedeu ingressats, sí o sí... 10 dies per lo menos. A partir d'eixe moment, la família ha après a manejar la, la malaltia. És així, tots els dies que vam estar ingressats, vam baixar de matí, a Tere i Tere va anar explicant-nos i ens va elaborar ella primer una dieta en el que a la xiqueta li agradava de menjar. Teresa és la infermera experta en diabetis de l'Hospital de la Plana. Forma els pares, els xiquets i també els mestres de les escoles amb alumnes diabètics que li ho demanen. Quan un xiquet, els mestres me quirden, por favor, i vaig. I la veritat que és molt simple, que és la diabetes tipus 1 en un xiquet que és la insulina, que és una hipoglucèmia, que els xiquets no tenen que ser diferents als més xiquets, però efectivament tenen el risc de tenen una hipoglucèmia. Va tindre que parlar a la mestra i al principi pujar pues, a quasi totes hores, se pot dir. Però el tal de controlar, de mirar que estigui tot bé, perquè la mestra té molts xiquets, doncs a part de que té molts xiquets, pues, també estava igual, igual que nosaltres. O sea, era un món nou, era un, un sense viure. Eh? Les noves tecnologies ajuden els pares a mantenir un millor control de la diabetis de la seva filla durant l'horari escolar. Anem a provar perquè li hem ensenyat a, a mirar seu, mm. a fer-li foto al sensor i enviar-m'ho. Ah, bé, no està mal. Entonces, m'ho han comprat un mòbil i vale. ja allà on pues, Carla, envia mho I si t'hi bajando, què t'has que fer? Fer de la sucre una pastilleta. Gràcies al WhatsApp, a les tecnologies, pues, tenim un grup, Mari, la mestra i jo, i en tot moment doncs, estem en contacte. Eh, mira-li un de cinc quart, mira-li de cinc mitja hora, uh -huh. i doncs, dona-li una galleta, perquè allí té galletes, té un poquet, un poquet de tot. Cada escola té assignada una infermera de referència al centre de salut al que pertany. Tot i això, pares i professionals apunten a la presència de la infermera escolar com a una millor opció per atendre els alumnes amb una malaltia crònica. Les enfermeres d'ahí, dins centre de salut, tenen que saber des del primer del curs que hi ha un xiquet diabètic que necessitaria punxar-se, perquè elles són legalment les que tenen que a punxar a la xiqueta al col·latge. Vale, Hasta que no tinguin enfermeres als col·latges, elles, tindrien, elles tindrien que anar al col·latge. En aquest cas, Carla minxa en casa i no n'hi ha problema perquè la punxen en casa, que minxa en casa, però n'hi ha xiquets que sí que es queden al, al menjador. Al que que fica la insulina i a ja, lo es pares estan treballant si o fora del poble o en atrepuesto. Motros som els primers que entenem que les mestres no tenen ninguna obligació en estar pendent d'una xiqueta en diàbetes, encara que per, per, devoció pues, i tot, se porten superbé, som, estan superatentes, però, claro, pot dir, a mi no me digueu res, i té tot el seu dret, i, i la comprenem perquè si nosaltres teniem por, pues, comprenem també que elles tinguin por a, a fer lo que siga, a, inclús a donar-li sucre. La diabetis tipus 1 afecta uns 30.000 xiquets menors de 15 anys a Espanya. Alumnes que quan comencen les classes han de preparar una motxilla amb material escolar i una altra per al control de la diabetis a l'escola. Bueno, pues ara vas a a Mila te hemoglobina també, ¿vale?